de belles corbes aèries que, de mentre tramuntava la planícia exurada, lluïu, alhora que a Rívols les pluges terrasses per breau, en grasses llàgrimes emplujoncades. Les vostres formes, aigualoses, aqüíferes i enserrallades, són arrossegades per la fúria del vents, al voltant del món inabastable, i com lleons, alífers i rogents, bramau ignívomes espires que reullen fereixen. En el pig del mas, de les profunditats cèl·liques, farals, retronau, s'assetjant per fiblons estrepitosos i en cursa rauixada per l'ample espai, neulosos, tostents de la jau, talment pinàcies àmfores, a punt de clivellar-se, curulles de benigna pluja. Invocació fei, per tal que els vostres cossos, cotonosos i amarats, l'oreig amorosívol, els emmeni per sobre de la terra mare i damunt la seva pell, adolleu, oberosos i a balcana, una aigua clara que tot ho fecunda. Moltes gràcies.